La Diputació presenta la seva campanya Pensat i Fet per a Fitur amb la consolidació d'un turisme professional i diversificat. València Turisme disposa d'un espai de 250 metres quadrats en la Fira Internacional de Turisme que celebra a Madrid entre el 18 i 22 de gener, amb la participació de 32 municipis i 5 mancomunitats. Tindrà una presència especial Gandia, Cullera, Sagunt, Canet i Oliva, com a destinacions amb més oferta i capacitat d'allotjament, així com a Llíria i Manises en la seva condició de ciutats creatives. El diputat de Turisme, Jordi Mayor, destaca la promoció del programa Fem Poble de Turisme contra el despoblament i la diversitat de propostes turístiques LGTBI+, i la destinació per a rodatges de cinema. A més, la edició de la plena normalitat, aquest any sí que ja no hi ha cap restricció, ja anem a estar altra vegada al 100% en tota la nostra bateria de propostes i sobretot una fira que, com hem fet en aquesta presentació, anem a treballar, anem a portar a totes les empreses professionals a que puguen vendre producte amb aquest claim que hem triat no només per a Fitur, sinó serà el claim que acompanyarà tota la campanya turística d'aquest 2023, i pensat i fet, una forma que tenim els valencians de programar-nos fins i tot la vida, no? De veure què fem un cap de setmana, veure què fem fins i tot una vesprada, i això crec que ho podem tindre a la nostra província, no només per als valencians i valencianes, sinó també per a tot el públic que puga vindre del centre d'Espanya, que amb les connexions que tenim tant per carretera com per vies, per el ferrocarril, ens produeix moltíssima proximitat, i això fa que la nostra província, tant la ciutat com tots els pobles de la província de València, siguin molt interessats per al producte, com a producte turístic per a tot el centre de la península. Sí, a més, el que hem intentat en aquests anys és coordinar aquesta acció. No tenia ningú sentit que pobles, per el simple fet de tindre un nom d'un poble, anar a Fitur a dir soc del poble tal. A Fitur s'ha de anar a vendre producte. Igual el poble com a tal no és un producte turístic, però sí que en aquest poble pot haver una experiència turística que, si va coordinada, fa i produeix que un turista tingui interès per anar a aquest lloc. Per això l'espai està diferenciat per productes. Aquelles destinacions que sí que eminentment són destinacions turístiques perquè tenen infraestructura turística, tenen spam propi, i la resta s'organitza per activitats. Aquests municipis que tenen activitats turístiques que totes van coordinades i treballades també des de la Diputació, perquè recordem que moltes d'elles han eixit gràcies als plans de governança turística que tenim tant la Diputació, la Generalitat i les mancomunitats, i aquest producte ara és el moment de vendre-lo. I el moment de vendre-lo, evidentment, és Fitur com a principal fira turística que tenim a Espanya, i que no és l'única, perquè anem a moltes més fires, no només a Espanya, sinó també a la resta del món. Sí, ja sabeu que l'estratègia Fem Poble ja ha sigut presentada, la vam presentar fa uns mesos en els pobles d'interior. El que anem a fer a Fitur és a presentar ja definitivament quines van a ser les propostes que han eixit d'aquest Fem Poble i que m'aneu a permetre que siga allà a Fitur quan ho mostrem, i que segurament se podreu fer ressò del treball que s'ha fet, que és un treball molt intens, que pense que molt productiu, i que va produir moltíssima satisfacció a molts pobles de l'interior que van a veure com les seues experiències turístiques són visibles i es poden vendre, perquè al final és el que diem, un pot tindre un campanar molt bonic al seu poble, però si en aquest campanar no hi ha baix una persona venent unes entrades per a que la gent pugui entrar al campanar i pugui pujar a veure-lo, aquest campanar mai serà una experiència turística, sinó que serà simplement un bé patrimonial. Aquest exemple és el que m'agrada gastar a mi per a molts alcaldes, i al final el que hem intentat en Fem Poble és donar-li forma a que aquest campanar sigui visitable i que això produïsca indústria turística, que produïsca ocupació i que faci que la gent vagi a veure-lo. També participen en esta 43 edició de Fitur les mancomunitats de la Vall d'Albaida, Terra Bobal, l'Horta Sud, Ribera del Xúquer i el Carraixet, una edició en la que València Turisme ha apostat per el lema Pensat i Fet.